A Eivissa se celebra en aquesta hora l'acte institucional de lliurament d'honors i distincions que entrega el Consell d'Eivissa. I les medalles d'or es donen al pintor Rafael Turcosta i a la catedràtica de Geografia i Història Rosa Vallès. També rep a títol pòstum la distinció de fill predilecte de l'illa d'Eivissa, el periodista i empresari Joan Turriera. Els premis al mèrit ciutadà van a parar a Antoni Turplanells, Llucià, per la seva feina dins el món de l'associació agrària, a la promotora cultural Margaret Kingsberger, a la brodadora professional Maria Torres Orbay i a l'associació de bars i restaurants de la Pimes. Un reconeixement a la trajectòria tant personal com professional d'en Joan, i això és molt d'agrair. Estem molt, molt orgullosos, molt contents, i sabem que en algun lloc ell també està molt orgullós. Bueno, per mi ha estat una gran sorpresa, molt agradable, i bueno, estic molt content. Hombre, jo estic pensant que encara no m'ho crec, encara em pareix que s'han equivocat. Però bueno, molt contenta. Per jo és un reconeixement de que tot el que he fet, a part de disfrutar-ho fent-ho, també ha agradat a l'altra gent. Una gran alegria, perquè et dones compte que aquesta feina que estan fent desinteressadament, doncs, surt d'efecte, i això, doncs, és el que volem.